Habitualment estic al lloc de la Maite, que és on me sento més còmode i si més no em sento més segur. Avui estic al cantó, un altre cantó, més complicat, però bé, avui toca això. Avui és un d'aquells dies que tant per mi com per alguns companys de la llista ens canvia la vida. Ens canvien moltes coses que fèiem fins ara i que a partir d'ara no sé si seran millors o pitjors, el que sí estic segur és que seran diferents. Us estic molt agraït per confiar en mi. La gent que surt i que deixarà el govern, donar-vos les gràcies i felicitar-vos per la feina que heu fet, que de ben segur alguna no és prou apreciada, però que n'heu feta i de molta. I per tant us hem d'agrair que aquests 8 anys la vostra feina a l'Ajuntament de Torelló. Crec que Junts per Torelló som un bon equip. Vaja, crec que som un gran equip. N'estic convençut i crec que també podrem portar un bon projecte. Presentem una dona al capdavant, una persona jove, preparada, valenta, amb molt de caràcter, que s'estima el poble com tots nosaltres. Junts per Catalunya Torelló aposta per tenir una alcaldessa. Ara toca, ara és el moment. I nosaltres hi creiem i confiem. Torelló és la tercera població més gran d'Osona i ens hem de fer sentir la veu. Tenim un potencial industrial i econòmic important. Tenim un dels índexs d'atur més baixos de la comarca. Estem en una zona privilegiada, la Vall del Gès, el Bisaure. Podem ser la porta, de fet, som la porta de la Garrotxa. Hem de tenir ponts que ens uneixen. Per tant, Torelló ha de liderar projectes. Torelló, i permeteu-me que ho faci en termes futbolístics, ha de jugar a primera divisió. I a més, ho ha de fer en la zona Champions. I ho dic convençut, i ho dic perquè m'ho crec. I aprofito que tenim l'alcaldessa de Vic aquí per demanar-li el seu suport, la seva ajuda. Vic lidera projectes. Vic ha sabut ser generosa amb la comarca. A l'època que vaig estar al costat d'en Vila de Badal, que li agraeixo que sigui així, i el seu equip, que també hi havia l'Anna, així m'ho van ensenyar i així ho vaig aprendre. Per tant, hem de saber trobar les coses, els punts, que ens poden anar bé a tots plegats. Tenim una gran universitat. Torelló està dins el patronat. Ho hem d'aprofitar. Quants pobles i ciutats voldrien tenir una universitat a 15 minuts de casa? La Universitat de Vic és generosa, és un pou de coneixement. TEFUT és un pou d'informació, de formació, un lloc d'innovació i sobretot de formació de persones generoses, hospitalàries i solidàries. La Universitat de Vic és peça clau i ens ha d'ajudar també el poble de Torelló a tirar endavant projectes de futur. Les nostres entitats socials i esportives i culturals del poble són importants, fan una tasca extraordinària i els hi hem de reconèixer, però també ens han d'ajudar a tirar endavant el poble. El comerç ha de ser viu. On hi ha vida hi ha comerç, diuen. Tenim grans eixos comercials oberts. El centre, el casc antic, el barri de Montserrat, la Cabanya. L'hem de potenciar, promocionar i enfortir. La gent gran són un pou de saviesa. Tenen experiència. Han viscut moltes coses a la vida. Ens poden ajudar a fer un poble millor. I nosaltres els hem de tenir en compte. Han de viure feliços, han d'estar contents i amb totes les necessitats cobertes. I els joves? Quin paper han de jugar els joves al nostre poble? Doncs el millor possible. Són el futur. I com he dit, de la gent gran, ho dic del jovent. També hi han de dir la seva. I nosaltres no ho diem de paraula. Apostem pel jovent i apostem de veritat. Pel que fa als barris, els hem d'ajudar en tot el que puguem. Han de ser i són peça clau. Els barris és l'identitat de ser i de sentir-se torellonenc, torellonenca, però també sentir-se seu al barri. És l'inici del coneixement, és l'inici de la diferenciació del nostre espai. Els barris són bàsics i entre tots els hem de fer millors.
Pel que fa al turisme, doncs el podem tenir cultural i d'espais naturals. Tenim uns entorns magnífics, rutes per caminar, gaudir dels nostres paisatges. Tenim, per tant, un poble que ha de mirar cap al futur, amb molts, o si més no, amb uns quants reptes, tots ells assolibles. No podem vendre fum. El que prometem ho hem de fer. Torelló és un poble amb personalitat, amb el nostre patrimoni, com deia abans, amb un entorn rural que jo n'estic enamorat i que ens dona també coneixement d'on venim, on ens dona identitat, ens dona olors, ens dona paisatge, ens dona cromatisme, però ens ho hem de creure. Crec que junts podem tirar endavant. Crec que Torelló i l'equip de Junts per Catalunya Torelló podem fer una bona feina. Treballarem i no defallirem. Volem que Torelló sigui un lloc de convivència, de pau social i una societat justa per tothom. Com diu el nostre hashtag, Torelló ets tu. Moltes gràcies.